enguany commemorem l'11 de setembre de manera ben diferent de com estem acostumats a fer-ho, ja que la situació de pandèmia ens impedeix agrupar-nos al voltant d'actes institucionals, activitats culturals i manifestacions cíviques i festives, propostes que sempre han comptat amb la participació massiva de catalans i catalanes que ens apleguem per celebrar la nostra festa nacional. La commemoració de la Diada a la Noguera cada any ha anat vinculada amb fets històrics i culturals, molt carregats de significat per a Catalunya. Aquest any l'acte rememorava el 600 aniversari de la mort de la comtessa Margarida de Montferrat, figura cabdal de la nostra història, i també el 40 aniversari de la mort de Joan Barceló i Cullerès, artista polifacètic nascut a Menàrguens, amb una trajectòria com a escriptor ascendent, escapçada per la seva mort de ben jove i que enguany el seu poble ha volgut recuperar impulsant l'any Barceló. Aquest any, però, l'acte no és presencial i el format és ben diferent. Tot i així, com cada any, vull destacar que tots els pobles de la Noguera ens sumem a la commemoració de l'11 de setembre que es fa a Balaguer com a capital de la comarca. I també desitjar-vos a tots els noguerencs i les noguerenques que passeu una bona diada. I també us animo a participar de la celebració en les diferents activitats que s'organitzen, respectant sempre les mesures de seguretat que s'estableixen. Aquest any 2020 està marcat per la pandèmia, que ha sotragat la nostra societat. Ha estat un any de retrocessos socials, desastres econòmics i pèrdues personals. Des d'aquí vull fer arribar el condol i suport a tothom que ha perdut una persona estimada. Ha estat un any molt dur i ho continuarà sent, amb l'afegit de la incertesa de no saber quan i com s'acabarà aquesta situació que vivim a nivell mundial. Com a societat, hem fet esforços individuals i col·lectius per adaptar-nos a la que anomenem nova normalitat. Dos paraules molt discretes, amb les quals intentem minimitzar la gravetat de la situació que vivim. L'èxit com a societat davant de la pandèmia el mesurarem amb la manera com sabrem adaptar-nos a tot allò desconegut que ha de venir, demostrant la nostra capacitat com a grup d'assumir renúncies i afrontar nous reptes i noves exigències. Aquesta maduresa com a societat ens serveix per acceptar l'obligació de determinades renúncies per responsabilitat social. Ara bé, aquesta mateixa maduresa també ens ha de fer estar alerta i ens ha de permetre detectar aquelles exigències de renunciar a qualsevol reivindicació que vagi més enllà de la pandèmia. Exigències que, camuflades sota l'argument que això és egoista i que està fora de lloc i de temps, intenten un cop més silenciar reivindicacions legítimes i democràtiques. Per tant, per responsabilitat social, aquest any no celebrarem de manera multitudinària la Diada Nacional de Catalunya. Però no renunciem a fer-ho i simplement canviem el format. No renunciem, doncs, a defensar la nostra nació, la nostra cultura, les nostres institucions. I un any més, malgrat la pandèmia, malgrat totes les estratègies per fer-nos callar, totes les amenaces, assetjaments, empresonaments, exilis, judicis farsa i sentències dictades abans de jutjar, un any més tornem a alçar la veu per expressar que tenim clar l'horitzó on volem arribar, que ja fa anys que estem en marxa i hem fixat el rumb, i que no ens deixarem desviar ni diluir amb proclames que pretenen desvirtuar les nostres reivindicacions i suprimir els nostres drets com a poble. Reclamem, doncs, la plena sobirania de Catalunya per decidir el nostre futur com a nació, per decidir ser un estat, per bastir la República Catalana tal com nosaltres la dissenyarem. Demanar democràcia i joc net a l'Europa del segle XXI no hauria d'estar ni fora de lloc ni fora de temps. I també
per responsabilitat social, amb els que ja no hi són i amb els que vindran. Tenim el compromís de no rendir-nos en aquest camí que és feixuc, però que discorre per arguments que són legítims. La història ens avala. Nogrencs i nogrenques, passeu una bona diada i visca Catalunya lliure. Bé, enguany commemorarem un 11 de setembre bastant diferent del que estem acostumats. No podem, per motius de salut, no podem reunir-nos aplegats, com estem acostumats, amb actes massius que es van organitzant a nivell del país, o en aquest cas els que fem entre el Consell Comarcal i la pròpia paeria de Balaguer, que normalment fem ara a Santa Maria, que era un lloc de trobada on parlàvem de cultura, on parlàvem d'història, on parlàvem de nació, on parlàvem de llengua, on donàvem a entendre quina visió volíem del país del futur. Enguany ho hem de fer diferent, les mesures del Covid ens fan fer un acte diferent, però no hem volgut passar, com a Consell i com a paeria, no hem volgut passar sense acte, perquè creiem que la situació de salut és preocupant, però la situació nacional no per això passa a millorar. Per tant, creiem que és important que tant el president del Consell Comarcal com el paeria en cap de la ciutat adrecés unes paraules a la ciutadania de Balaguer i per extensiu de tota la comarca per manifestar certs punts que creiem que són importants a tenir en compte. És cert que moltes vegades els països demostren la seva vàlua quan treballen en temes diferents, i en aquest cas la gestió del Covid no deixa de ser una prova de foc per un país com Catalunya, que no ens han deixat fer moltes de les coses que haguéssim volgut fer de motu propi, que hem hagut d'esperar a que jutges ens acabessin dient si podíem o no podíem confinar, si podíem o no podíem tancar, quins horaris havien de fer les botigues. Per tant, ens una mostra més de que estem en una societat que necessita avançar, que no pot estar lligada per un poder judicial heredat del franquisme, en què no és capaç, diguem-ne, de saber els seus límits i és capaç d'opinar, pues, sobre salut, sobre medicina i sobre el que li convingui, no? Per tant, entenem que hi hem de ser, que hem de fer l'acte aquest per poder manifestar a tothom la nostra voluntat ferma de persistir. Serà un any diferent, serà un any en què no hi haurà aquesta massivitat que teníem d'actes, però això no vol dir que dins del cor de la gent, la immensa majoria del poble de Catalunya no estigui d'acord en que el que cal és fer una república catalana. I per tant, el que hem de fer és seguir manifestant-ho, seguir fent-ho, ara mantindre totes aquestes normes de seguretat, i hi haurà el moment en què tot això florirà, en què tot això arribarà a bon port. Només així podem acabar tenint un país just, un país lliure, un país equitatiu. En cas contrari, sabem quina és l'alternativa. Durant tot aquest temps han passat coses que els mitjans de comunicació han intentat passar més o menys desapercebudes. Un rei emèrit que havia estat la peça clau de la transició ha acabat sent un fugat de la justícia. Per tant, representa que ja ha mostrat quin és el tipus de societat que l'estat espanyol ens ofereix. Al cap i a la fi ha sortit a defensar aquesta figura pràcticament la totalitat de la classe política estatal, i ara, aquesta última setmana, amb en Martín Villa, una persona que venia del franquisme, que sota les seves ordres hi va haver assassinats en molts llocs, els últims que es coneixen, els més famosos, va ser unes manifestacions que hi va haver a Vitoria, a Gasteiz, i que van donar peu a que el jutjat fes la peça campanada de morts. Doncs aquest bon home ha rebut les signatures de suport de pràcticament tota la florinata, diguem-ne, de la política espanyola. Aquest és el model de societat que volen, un model d'oblit, un model de passar pàgina perquè sigui setmanant els mateixos, unes èlits que ens estan oprimint, i nosaltres el que volem oferir és donar veu a la ciutadania, poder decidir quin és el futur que volem tots plegats i poder tirar endavant una república catalana, que és el que creiem honestament que és el que millor pot fer que el futur d'aquesta gent, de la gent de Catalunya i dels seus fills i dels seus nets, estigui garantit. Per tant, creiem que hem de ser aquí, que hem de poder manifestar què és el que volem fer i per què teníem un acte presentat com el teníem. Doncs molt fàcil, perquè entenem que per una banda hi ha d'haver la part històrica, en aquest cas Margarida Montferrat, on es lligava, diguem-ne, al passat comtal de Balaguer, a tota la importància que va tindre Balaguer, que a nivell de poder, bàsicament, era la segona ciutat més important del país, i per altra banda, el país que volem de futur, malgrat que Joan Barceló va morir molt jove, és la cultura, no? I per tant, sempre quan fem un acte per l'11 de setembre, fiquem història i fiquem cultura, fiquem passat i fiquem futur, perquè entenem que aquest país només sortirà endavant si realment som capaços de tindre un país culturalment desvetllat.
i crític amb ell mateix i crític amb els altres. Per tant, us emplaço a mantenir fidels la força que tenim any rere any, malgrat que aquest any no ens puguem trobar físicament, i que siguem capaços de seguir retrobant-nos, de seguir fent que la cultura i la vida d'aquest país siguessin davant, que puguem superar, com superarem, evidentment, la crisi d'aquesta malaltia, i tinguem la paciència i la serenitat de poder seguir fent totes les normes que ens marquen, perquè realment només així ho podem fer curt i ràpid. I, per altra banda, confiar que quan torni a haver-hi, evidentment, una consulta a la ciutadania, ja sigui a nivell de referèndum o a nivell d'eleccions, el poble català seguissi manifestant la seva voluntat majoritària de votar forces que siguin sobiranistes i que, per tant, anem seguint avançant cap a aquesta República Catalana. Per tant, malgrat que aquí estem en petit comitè i molt probablement m'ho siguin molts altres, visca la República Catalana, visca Catalunya Lliure.